el casco al davant. Sí, hi ha un arbre que ha caigut. Sí. Us en recordeu de l'any aquell que va... Camí que fèiem, camí que... S'ha quedat enganxat. Què fa, Jordi? Està buscant el rotllo. I a sobre m'he caigut, si no us diu a caure. El David no m'ha vist? No, però jo t'he gravat.